malaltia. Avellanes i torrons. Si no cagues bé, et tornaré un cop de bastó. He vist el pare com remena dos capons. I corre l'àvia a posar-se un bon vestit, la tieta vetlla i cuida els més petits. Ah, i he de posar-me a menjar el tió i les germanes ja fan una cançó. Sobre la porta ja arriben els meus cosins i per l'escala sento pujar els meus veïns. I porten bosses plenes de torrons i acaba i neules que són per tothom. Com m'agradaria sempre viure així. Avui és Nadal. Ara sí, avellanes i torrons. Si no cagues bé, donaré un cop de bastó. Als peus de l'arbre hi ha un tio petit amb una manta treta del meu llit. Té la carona perquè no tingui fred. I un got d'aigua per poder passar la set. És l'hora de cantar-se dues cançons, velles tragades conegudes per tothom. És el meu avi el que ens fa anar a una habitació, mentre ens convida a tots a seure en un racó. I reflexiona sobre el sentit de Nadal i ens encoratja a creure que no tot s'hi va. Com hauríem de fer de viure sempre així, amb l'esperit del Nadal? Però, tio, la veritat és que no. Si no cagues bé, tornaré a cantar bastó. Si no cagues bé, tornaré a cantar bastó. Si no cagues bé, et tornaré un cop de bastó.